la bici fent una mini ruta de 3 dies en preparació del viatge que vull fer aquest estiu, que és la Transpirenaica. Així que n'he agafat un divendres de festa i he vingut cap aquí, cap a la Cerdanya, a voltar pel Cadí. Ostres! Uau, una àliga que m'ha sortit aquí davant mateix. Que xulo! Bueno, fot un fred considerable. De fet, ja aneu aquí als cims. Això està esplèndid, tot verd de les pluges que hi ha hagut, una passada. Es veu la baixada de la Collada de Toses per la Nacional, que és per on tornaré, i també és per on vaig baixar l'estiu passat, que vaig fer la Volta a Catalunya, que baixava de la Creueta i vaig baixar per allà també. Es veu bé la carretera des d'aquí, com va baixant. I al fons la vall de la Cerdanya, i a dalt els cims nevats. Guapo. Val, tot just acabo d'arribar a la Macella i he hagut de parar a posar-me el xubasquero perquè ara sí que està plovent. És a dir que no sé pas com anirà el dia, però ara sí que m'estic mullant. Bueno, què farem? Cap endavant. A mesura que m'aixeco, ara ja estic a uns 1.700 metres d'alçada, es veu més neu als cims dels pics més alts. I això que estem a finals de maig. I aquí la boira, a baix, que ja l'he passat. Déu-n'hi-do, per ser finals de maig. Déu-n'hi-do, està la càmera plena d'aigua. Déu-n'hi-do, com està aguantant la neu i la pluja que està fent. Quin any, mare meva. Bueno, aquí ja estic a l'alçada de la cota de la neu, ja es veuen clapes. Crec que ja deu faltar, no sé, un parell de quilòmetres aquí dalt i després tot baixar fins a Castellà. Allà pararé, agafaré aigua, potser faig un cafè i tornem-hi cap a dalt. Allò d'allà sí que és la collada, ja la veig. La veritat és que quan fas un port en bici i arribes i totes aquestes vistes, i a part d'aquí eren motoristes el grup que hi havia aquí, m'han aplaudit alguns. Una passada, no hi ha ningú aquí, gaudeixes de la natura, és espectacular, és un goig veure aquest paisatge d'aquí, ja veieu. Encara hi ha gruixos de neu, però per sort el sol sembla que vol sortir, tot i que aquí davant es veuen ruixats.
I això d'aquí davant deu ser el Berguedà. Brutal. Vinga, cap a Castellar de N'Hug. Ja de tornada, coll de la creueta cap amunt. No sé si es pot apreciar la càmera, però es veuen les cortines de pluja allà al davant. Per sobre aquí està una mica més despejat. Però allà, inclús a Castellar de N'Hug se sentia tronar de lluny. Allà deu estar plovent bé. Està plovent fang, mireu, Bueno, doncs ja està. He tornat la creueta des de Castellar de N'Hug també, per tant, feta per les dues vessants. Ara cap avall, cap a la Collada de Tossa. Ja està, ja estic arribant ara a l'illa de Cerdanya, per tant, ja puc dir que el primer dia ja l'he fet. Per cert, aquesta ruta l'he descarregat de Wikiloc, ja deixaré a baix l'enllaç per si la voleu fer.